Bona gent. Bueno, després de 3 mesos de confinament estricte, ja veiem el mar i hem trepitjat muntanya. Hem agafat senders per creuar el passeig de les aigües, que sempre està massa transitat, tot i que aquesta pista superior també déu-n'hi-do. Però bé, sempre hi ha escapatòries i aquesta també la creuarem. Observatori Fabra, amb els ciclistes que van passant. Bé, nosaltres anem agafant els nostres raconets, que altres també ja se saben, clar. Tampoc és que estiguin tan amagats. Però bé, són trams on et trobes més còmode i més en la situació que estem. 3 mesos. Ha sigut fins aquí una pujada dura, no sé si es nota per com respiro, bueno, porto descansant una bona estona, fent parades, una mitja hora he tardat, de Gran de Gràcia fins a Ronda de Dalt i uns 20 minuts fins al passeig de les aigües i un quart d'hora més fins on sóc ara, ben bé a 400 metres d'alçada. Ja tornem a trobar la pista. Ha sigut breu aquest retall. Però si volem hi ha més pistes, més senders. Això és quan guardava la càmera per escurar aquesta merla. Fa temps que no veiem res de fauna. Ja s'amaga, llei de morfi. Bueno, doncs hem seguit aquell petit sender, que ja el coneixíem. I ara seguirem pujant fins ben bé al Tibidabo, però sense arribar a dalt. Després ja baixarem cap a baix. Ara aquí tenim un bon pas. Aquí trobaríem la pista que hem deixat abans. I bé, aquestes gravacions a mi també em serveixen per descansar. L'ho dit, 3 mesos de confinament estricte, pues, òbviament el cansament passa factura. Bueno, doncs per sorpresa nostra, el sender que fa un any vam pujar per aquí o 2 i estava com una selva, ara l'han arreglat, bueno, per això possiblement ens hem trobat més gent que l'altra vegada. Abans era més aventurer, bona feina de la brigada del parc, però bueno, té després unes altres conseqüències. I res, ara sí que ja acabem el tram de sender i de pujada que hem iniciat des de casa, des de Gràcia. Ja tenim el Tibidabo a la vista, el Sagrat Cor, però evidentment no hi pujarem, que tothom va cap allà, no és plan. I a més a les 10 hem de ser a casa. Doncs res, baixem. Ara la recompensa, tot baixada fins a casa. Tot pujada fins aquí, d'anada, tot baixada de tornada i vistes al mar. Hem sortit a les 6:30 i són les 8 passades, les 8 i poc. Doncs haurem tardat això, 1 hora i mitja des de baix a casa fins aquí, als peus del Tibidabo, bueno, a tocar del Tibidabo. Ja tenim l'aeroport. En principi no hauríem de veure avions aterrar. I bé, ara veurem a veure per on baixem. Doncs ara aquí a tocar del funicular hi ha aquest sender que alguna vegada hem agafat
Davant tenim l'Observatori Fabra. Doncs anem cap allà. Aquí ens trobarem menys gent. Més que res perquè són les 8. Ja comença a haver força activitat. De fet, fa una estona m'he creuat amb un home, això sí, mantinguent més de 2 metres de distància llargs, i m'ha parlat que ell sí que va donar positiu per coronavirus i que va notar que tenia pràcticament 40 de febre, tenia molt dolor als ronyons, però que després ho va superar ràpidament. Va dir que treballa de conserge i que a més viu en un sòtan, o sigui, a planta baixa. Per tant, són els que hem viscut pitjor el confinament. I res, una alegria veure'l caminar per aquí ja tot recuperat. I al fons, Sant Pere Màrtir, amb la seva torre de guaita Golf. No arribem a entrar a l'Observatori Fabra, ni tan sols arribem al jardí. Aquí ja agafem un altre sender i continuem la baixada. Com veieu, per sort, no estem trobant absolutament a ningú. És el que ens teníem, que si agaféssim tot pista al baixar, doncs a aquesta hora, passades les 8, ja ens trobaríem a més gent. Ja veieu la tranquil·litat, tret d'alguns operaris que ara hi havia aquí dalt. I aquí ja veiem més gent, Fa calor. Encara són les 8:30, queda una hora i mitja fins les 10. Compartim aquesta imatge primaveral. La primera que veiem in situ. La ciutat, Montjuïc. I novament el passeig de les aigües. Segueixen les obres del funicular. El car, aquest val uns 8 euros. Si l'agafeu des de Vallvidrera us entra amb la T10. Estem a la parada del funicular del Tibidabo i ara baixarem per aquí. Hi ha un parc i podrem fer una baixada directa. Una mica d'arquitectura. I més colors de primavera. Aquest parc el creuem en un moment, i més de baixada, unes quantes esses i ja som a la ronda de dalt. I d'allà sí que seguir baixant fins a casa. Allà em sembla que tenim l'Escola Pia. Més arquitectura.
Val, doncs ara ja hem fet les ziga-zagues d'aquest parc i ja baixada cap a casa. Ara sí que ja tot ciment. Fins a la propera.